Avui al Vallès Educa. Iniciem el programa visitant Terrassa per celebrar amb la comunitat educativa el Dia Internacional de la Ciutat Educadora i saber exactament què significa ser-ho. Al segon reportatge farem una sortida escolar amb els alumnes de segon de l'escola El Sol i la Lluna per conèixer com es fan les figures del pessebre. I tancarem el programa a l'Escola Sagrada Família de Santa Perpètua per veure com aquest curs l'equip docent ha posat en marxa un projecte sobre interioritat i treball de les emocions. Comencem! Iniciem el programa d'avui a Terrassa visitant una biblioteca, el centre de la ciutat i, finalment, un teatre on la comunitat educativa va commemorar el primer Dia Internacional de la Ciutat Educadora. Una xarxa que uneix a 477 ciutats d'arreu del món en un projecte de convertir les ciutats en elements que eduquen. Però abans d'aprofundir, volem conèixer una mica més el concepte Ciutat Educadora i quan es va posar damunt la taula. Va ser a finals dels anys 80 que es comença a parlar de ciutat educadora. És tot un moviment de diferents ciutats que sorgeix el 1990 després del primer congrés de ciutats educadores que precisament doncs, es va celebrar a la ciutat de Barcelona. El 30 de novembre, doncs, l'Associació Internacional de Ciutats Educadores, la seva junta executiva, doncs, va decidir nomenar el 30 de novembre com el Dia Internacional de la Ciutat Educadora. El concepte de, en aquest cas, ciutat educadora, el podríem marcar dintre del que és promulgar una ciutat en la qual persones molt diverses puguin compartir espais, puguin tenir una ciutat accessible, una ciutat on puguin tenir moments de lleure, moments educatius que siguin de qualitat i que en aquest aspecte promulgui el fet de poder-se relacionar uns amb els altres sense tenir dificultats, sense tenir barreres sobretot, i és per això que nosaltres creiem que era important crear activitats que eliminessin aquestes barreres. Una ciutat educadora és aquella que fa impulsa i promou que els seus habitants doncs, siguin partícips i siguin doncs, integrants d'una comunitat. És aquella ciutat doncs, que posa en primer ordre, com a prioritat, doncs, els seus joves, els seus infants, també la gent adulta, però que intenta que tots els agents d'alguna manera siguin corresponsables amb l'educació. Jo crec que les ciutats han de ser educadores. En el context que estem ara, en el context actual, la gent de la societat civil, les entitats privades, els ajuntaments, tenim l'obligació d'educar a la gent en tot al llarg de tota la seva vida. Les escoles, per descomptat, per una ciutat educadora, i no diguem per la Marta Mata com a inspiradora, són fonamentals, principals i importantíssimes. Però ho són tant que val la pena intentar que el valor educatiu que de l'escola és protagonista s'escampi per tota la ciutat i que el màxim nombre de ciutadans i d'entitats puguin corresponsabilitzar-se de la idea d'educació. Si es vol aconseguir posar en marxa una ciutat educadora, sens dubte es necessita l'impuls de l'Ajuntament. Però també, tal i com passa a Terrassa, d'unes entitats socials amb el compromís i les ganes de fer educació des dels diferents àmbits. Biblioteques, casals, escoles, instituts o el propi carrer formen part d'una mateixa xarxa educativa. Evidentment, si llegim el manifest de les ciutats educadores, que ja fa anys es va promulgar, clarament la nostra entitat quedaria molt emmarcada dintre del que és el concepte de Terrassa com una ciutat en la qual aposta per compartir aquests espais, crear una ciutat que sigui socialment molt més sostenible i sobretot també mantenir aquest lligam entre persones de capacitats molt diferents. Cada any hi ha més entitats que se sumen a la xarxa i anem tenint nous membres que es van adherint respectant doncs, els criteris i ara en aquests moments doncs, són 102 entitats que formen part d'aquesta xarxa i totes elles entenen aquesta acció educativa que han de fer des de la seva faceta. Evidentment, a les escoles podem fer molta feina al respecte i és per això que hem cregut convenient que les escoles també entressin dintre la ciutat. És un concepte global i és per això que en el dia d'avui pensaven que és important poder compartir aquesta mirada més educativa
dintre del centre de la nostra ciutat, en aquest cas, dintre del centre de Terrassa. L'educació la fem entre tots, no és només una educació puntual que fem a l'escola, a l'institut, a la universitat. És des que neixes, t'educa tot, l'entorn, t'educa el senyor que vas a buscar cada dia el panet a la panaderia, t'educa quan puges a l'autobús. Hi ha tot el tema dels valors, que també és important, i formen part de l'educació, i el coneixement, el saber, l'aprendre coses, et fa créixer com a persona. Tenir un dia internacional per commemorar la ciutat educadora és molt important, ja que és una excel·lent oportunitat per fer visible la feina que es fa en matèria educativa. A més, és positiu compartir, explicar i millorar les experiències que ja s'estan duent a terme. I, en definitiva, sumar per tornar a demostrar que l'educació és cabdal i cosa de tots. Un dia internacional té una doble funció. Sí que és veritat que té el simbolisme i que cal posar en valor el dia de Ciutat Educadora, però també penso que és molt important visibilitzar. El fet de crear una societat que cregui en un projecte com aquest fa que en el futur els nostres alumnes, en aquest cas els nostres petits, en el futur quan puguin compartir dintre la seva vida el dia a dia, puguin conviure amb un projecte que els valors que té realment són molt recomanables i són molt necessaris en el dia d'avui. Això el que fa és reafirmar-te i sentir que estàs recolzat i que no estàs sol en aquesta història. No? Això és importantíssim, que hi hagi una xarxa per poder compartir idees, per poder formar-te, és important, sí. És important que l'educació sigui un pilar, perquè és el que ens permetrà d'alguna manera parlar d'altres conceptes, és el que ens permetrà poder parlar d'igualtat, de la plena igualtat de tota la ciutadania, de la participació, de la democràcia, de la no exclusió. Per tant, al darrere el pilar és l'educació. Si sumem Vallès Occidental i Vallès Oriental, ens trobem que hi ha 16 municipis que formen part de la xarxa de ciutats educadores, demostrant que a les nostres comarques l'educació compta molt. Agora Group, dedicada a la prestació de serveis municipals i d'assessoraments pràctics en tots els àmbits que afecten a la gestió de la ciutat, volem formar part dels vostres projectes sent un referent en la innovació, desenvolupament i orientació al client, recolzat en un equip humà compromès i amb la voluntat d'educar els infants. Agora Group, compromesos amb tu. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. Anem ara cap a l'escola El Sol i la Lluna de Castellar del Vallès. Avui acompanyarem els alumnes de segon a una sortida escolar on visitaran una de les entitats més antigues del seu municipi. Una visita, a més, molt adient de cara a les properes dates nadalenques. Avui hem anat a veure els pessebres d'aquí a Castellar, que són uns pessebres que encara que potser perquè som de Castellar doncs no els hi donem gaire importància, són uns pessebres a nivell català i a nivell espanyol molt importants. Han guanyat molts premis a nivell estatal i vull dir que és una cosa que ja des del mateix poble hem de potenciar i els hem anat a visitar. És una visita que està inclosa dintre de la guia didàctica i que dintre del que són els pessebres fem la primera part que és per veure el procés d'elaboració i la segona part de les visites, que són a partir del dia que inauguren,
les visites per veure els pessebres quan ja estan acabats. Aquí els pessebres ja des de fa bastants anys es visiten les escoles d'aquí de Castellà, i evidentment estem oberts a qualsevol escola que vulgui venir a veure'ls. L'objectiu és que vegin els pessebres mentre els estem construint i després els puguin veure ja un cop acabats. D'aquesta manera entenem que la xarxa o la tasca divulgativa i la tasca de transmissió d'aquesta petita cultura del nostre país la posem ja en la infància. Venen a descobrir com es fan els pessebres, això, el seu procés d'elaboració. Llavors ells veuen que són uns pessebres molt diferents. La majoria fan pessebre a casa o a casa dels avis, però clar, fan un pessebre tradicional. I aquí veuen que el pessebre no té res a veure amb el que fan ells, no? I llavors és descobrir allò que ells veuen tan preciós quan està acabat, doncs com s'ha fet. Nosaltres, quan venim a veure els pessebres, això d'aquí està obert? No. No? I aquí què hi ha aquí davant? Un pessebre. No, aquí davant hi posen... Sí, hi ha un vidre, oi? Aquesta nova perspectiva de l'exposició permet als infants descobrir tots els processos de disseny i fabricació dels diorames. Aprenen els materials que s'utilitzen i quina ha estat l'evolució. I sobretot, veuen la paciència i el treball que s'ha d'invertir per dur-ho a terme. Sempre havíem anat quan els pessebres ja estaven muntats, i és molt maco d'anar a veure, eh? Però aquesta vegada vam pensar d'anar a veure com l'estaven elaborant. I també ha sigut molt interessant, fins i tot pels mestres, perquè jo no l'havia vist mai. I llavors, bueno, hem vist tot de suros, tot ple de guix, tot ple de suros, tot ple d'escales, i bueno, la prèvia abans d'una exposició que tot està net, polit i presentable. Penso que el més interessant ha estat veure aquesta tradició de muntar els pessebres que tenim aquí, veure com elaboren aquests pessebres tan macos, tan ben fets, amb aquestes perspectives, quins materials han fet servir. Clar, molt diferent al que fem les famílies a casa, i penso que això els sorprès molt, veure aquesta elaboració, com ho fabriquen tot. És una satisfacció veure les cares dels nanos quan veuen els pessebres desfets. És més, és una recomanació que vam fer nosaltres, vam dir a la gent gran també, perquè també ve gent gran, és a dir, veniu a veure'ls quan els estem construint i veureu el contrast que hi ha, perquè té una cara A i una cara B. O sigui, quan ells venen aquí, ells no se'n fan a la idea de tot el procés que hi ha al darrere i de tot el temps que hi han de dedicar, perquè és això, per ells el pessebre és una cosa de pim-pam, d'una tarda dedicar-se a posar les quatre coses que tenen a casa, i és relativament ràpida, no? Llavors està molt bé, doncs també, no?, que vegin tot això, tot el treball artesanal que hi ha darrere. Nosaltres som artesans, som artesans però artistes també una mica, eh? Som artistes, perquè no deixem de pintar un quadre en tres dimensions. Per darrere, doncs, tot són peces, suros, coses encolades, i per davant és molt maco, tot gravat, i clar, el contrast és extraordinari, i això als nanos els impacta, clar. Què més han de fer, a veure? Què més? Que també han de ser pintors. Han de ser pintors, exacte. Perquè primer fan aquesta capa, però després es dediquen a anar pintant molt detalladament el pessebre. Què més? Hem dit una mica paletes, una mica electricistes, una mica pintors, i molt, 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 han de ser molt, molt artistes, oi que sí? I ara els que muntin a casa seva també, segurament recordaran coses, els explicaran a les famílies. Fins i tot alguns potser s'atreveixen a muntar alguna cosa més artesanal, que no tot comprat i tot muntat, molt preparat, diguem. Durant aquestes setmanes, més de 1.000 alumnes de les escoles de Castellà del Vallès hauran passat per l'exposició del grup pessebrista gràcies a aquesta activitat. Una sortida de proximitat que ensenya als nens i nenes elements històrics i atractius del seu municipi. Fa 66 anys que estem fent pessebres a Castellà. Som la segona entitat més antiga i, per tant, som una entitat que té aquesta solera i aquesta tradició. Ens coneixen a tot arreu i estem considerats com una de les millors agrupacions de pessebristes que hi ha actualment a Catalunya. I això per nosaltres és un gran orgull. Home, jo crec que els pessebristes estan molt contents que es faci això, perquè ajuda a divulgar la seva obra, no?, la seva feina. I a més, amb nanos petits, doncs que el fet que vinguin a veure com es fan els pessebres, doncs també acaba sent públic al final, no?, perquè sempre acabem la visita dient: ei,
porteu els pares, vosaltres sabeu com es fan els pessebres, llavors sempre els animem a que vinguin després amb les famílies, per tant, és divulgació i per tant la valoració és bona. Sempre s'ha de fomentar el que és les tradicions a la terra, penso que és important donar-les a conèixer i, bueno, i fer-los el més partícip possible d'aquestes tradicions. És necessari ensenyar tots els racons del poble i fer-se sentir orgullós del poble. I l'única manera és sortir i anar visitant tot el que es fa, que hi ha moltes coses, moltes entitats a Castellà. Marxem de l'exposició tot esperant que els pessebres estiguin enllestits per veure el resultat final. I esteu tots convidats. Tanquem el programa d'avui parlant d'interioritat i treball de les emocions. I per fer-ho, ens apropem a l'Escola Sagrada Família de Santa Perpètua de Mogoda, on des d'aquest curs han iniciat un projecte de tot el centre amb l'objectiu d'aprofundir en aquests aspectes tan importants en l'educació d'un infant. Aquest any hem començat el projecte d'interioritat. És difícil descriure així de forma genèrica. És un projecte que bàsicament el que pretén és treballar un dels aspectes més oblidats amb l'educació fins fa cosa d'uns 10 anys, que és el tema de l'educació emocional, de l'autoconeixement, del control del cos, d'aquells temes que poden semblar secundaris, però que en realitat són principals en l'educació. No només tenim les intel·ligències cognitives, lògico-matemàtica, de llenguatge, sinó que també tenim altres intel·ligències, des de la musical, la deportiva, no? I existeixen intel·ligències que són intrapersonals i interpersonals, de com ens comuniquem amb els altres i amb nosaltres mateixos. Com ho treballem? Doncs de fer silenci, de saber adoptar una postura amb el cos, de saber controlar el cos, i després, a poc, a través de la meditació, perquè avui hem fet una petita meditació, doncs anar recorregant, als nens els dic fem un somni, i anem descobrint les parts internes, no? El que tenim a dins. Tenim sentiments, tenim emocions, i tot això ho anem treballant perquè és una part, no?, emocional que ens falta a les escoles. A través de dinàmiques, de relaxació, de posar atenció a la teva respiració, a que et relaxis, al que tu sepas quines són les emocions que estàs sentint en aquell moment, primer t'adonis de què està passant al teu cos, i que una vegada que tu t'has adonat, tu veus quina és l'emoció que s'està produint en aquell moment i que tu puguis fer alguna cosa amb aquesta emoció. El projecte d'interioritat al Sagrada Família es desenvolupa a tots els cursos del centre educatiu. Les formes de fer són diferents si es comparen les sessions dels nens i nenes d'educació infantil amb els dels joves de secundària. Però la base és la mateixa: aprendre a gestionar les emocions i relaxar-se. Un treball encaminat a que aquest aprenentatge ajudi a millorar el rendiment escolar dels alumnes. És un procés que, direm d'una manera general, es tracten els mateixos temes o les mateixes aspectes, no? El que passa és que amb els nens petits és molt més corporal, vale? Molt més físic, molt més expressiu, a nivell de cos, no? Ens movem més. I després, com a mesura que es fan més grans, tenen altres eines per poder-se expressar, com per exemple el llapis, un paper o els mòbils. Els petits ho fem d'una manera, ho plasmem molt gràficament, i els grans ho fan d'una altra manera. Els grans tenen el vocabulari necessari per posar nom a les seves emocions, i un nen petitó no. És a dir, el d'infantil, per exemple, treballa molt en conceptes musicals, en conceptes de colors, amb les emocions. I ara em sento alegre, i ara em sento trist, i ara... M'explico, són coses més senzilles, però que són necessàries passar. És important perquè, de fet, la interioritat forma part de la pròpia personalitat i de la pròpia vida. L'educació emocional no és un tema que es faci en un moment determinat. És com ensenyar a llegir o com ensenyar l'hàbit de la responsabilitat. O qualsevol part de l'educació ha de començar amb la primera infància i en realitat no hauria d'acabar mai. Si el coneixement va associat amb una emoció,
aquell coneixement queda instal·lat, vull dir, l'aprenem. Si no queda instal·lat amb una emoció, no l'aprenem. Sí que hi ha resultats, perquè com més treballem les emocions i més ens gestionem, ens autocontrolem i sabem, per exemple, ara estàvem parlant de la consciència plena, no? Saber estar en el moment present, també ens concentrem i això ens permet que el coneixement arribi fins on ha d'arribar. Les sessions d'interioritat i educació emocional s'han convertit en un dels espais preferits pels alumnes del Sagrada Família i les experiències estan sent molt enriquidores. S'està aconseguint que els nens i nenes tinguin el seu moment d'aturar-se, pensar en ells mateixos i en les seves emocions. I la veritat és que és una sessió que agrada moltíssim als nois. Des dels més petits, que ja és normal, però és que els de secundària, els adolescents, és una de les seves hores estrella, estan desitjant que els hi toqui, perquè justament vivim en un món en el que hi ha molt poc temps per aturar-se a mirar-se un a dins. No? I estem a l'expectativa perquè realment et sorprenen. Et sorprenen. Des dels nens de 3 anys, 4, 5 anys, avui han fet la sessió amb els de 5 anys, surten coses fantàstiques que penso que ni la gent gran té aquesta capacitat de creació i de deixar-se anar. Els nens són tan purs que quan els obres el cor deixen anar tot el seu somni. Nosaltres vivim en un món de molta excitació, de no ens parem, no gaudim de les coses. No aguantem la soledat, no aguantem l'avorriment, no? I és necessari passar per aquesta estona per poder gaudir de coses que abans es gaudien, no? Vivim en un moment, en uns moments en els quals el ritme ens acapara per complet. I el problema és que també els estem transmetent als nostres fills, als nostres alumnes, un dia a dia molt atrafegat i que no ens parem, no ens parem a pensar. Ara últimament la gent se va qüestionant de què és necessari trobar aquests espais de silenci per reflexionar, per pensar què sento, què penso, què vull fer en aquesta vida i poder després tenir aquesta resposta. No? Aquest primer trimestre està resultant molt sorprenent pels docents del Sagrada Família de Santa Perpètua. El treball està traspassant les portes del centre educatiu i les famílies es senten involucrades en la feina que s'està fent. A més, els docents aposten per continuar amb aquesta feina per tal de fer una educació integral i completa als seus alumnes. Ens ha sorprès tant, però és que no t'ho pots imaginar, perquè no només es treballa amb els nens, és una transformació, jo penso, pels nens, pels mestres, pels que ho estem fent, pels que ho estan tenint a la classe, perquè tot això es traspua a les altres matèries, a les altres classes, no? I llavors això també s'ha traspuat als pares. Crec que és importantíssim educar les emocions, perquè lligat amb aquest projecte, que és la interioritat, estem buscant l'essència del nen, l'essència de la persona, estem entrant dintre de la seva dimensió més profunda i moltes vegades no hi arribem. Si sabem entendre les emocions i sabem entendre els nens què ens està passant per dins, podrem també doncs, saber transmetre aquests coneixements i els podrem adquirir. No? Jo penso que el treball de les emocions és molt important i ens permet conèixer el nen, l'alumne, el professor, com estem. Si volem fer créixer persones, les hem de fer créixer acadèmicament i emocionalment. I una persona, quan surt del carrer, quan surt a l'escola, aquests nens conviuran i es trobaran en situacions que han de saber com afrontar-les, de manera que ells finalment estiguin satisfets i siguin persones felices. No podem educar integralment a un alumne si no eduquem les emocions i el control del cos. És a dir, no és que no fem educació integral, és que si no posem l'educació emocional, no estem educant. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, a Vallès Oriental Televisió.